El propi Joan Miró, acompanyat de la seva dona, Pilar, i la seva filla, visitaren el lloc on s'ha instal·lat. Palma 1980, així ho contava l'informatiu balear de Televisió Espanyola el dia de la inauguració del monument, l'escultura de bronze que Joan Miró acabà l'any 70 i que l'Ajuntament de Palma adquirí per ser testimoni etern de la vida de la ciutat. Així la va concebre l'artista com una obra per estar al carrer. Ara se tanca el cercle. El motllo de guix que serví per fer la peça torna a estar al lloc on va ser concebuda l'obra d'art, a l'estudi de Son Boter, junt al dibuix preparatori a una paret. En Joan Miró treballava en diferents foneries, treballava en Parellada a Catalunya, treballava en Sus a París i Fratelli Bonvicini era una de les altres foneries en la qual hi treballava al nivell de l'escultura. El net de Miró, Joan Punyet, explicava avui matí a uns amics visitants el significat de l'escultura. Un ou i una pastilla de sabó desgastada de tant de fer net els pinzells, però a tamany gegant, i a la vegada una representació de la dona, de la mare, de l'inici de la vida. Aquest monument a la dona, podríem dir, aquesta maternitat, amb aquell orifici que queda dels pinzells i que dona aquesta monumentalitat en aquesta peça. Jo he posat tot el cor, Jo estic molt content i molt orgullós. Més enllà de la pintura, Miró sempre va voler estar al carrer i ara poden contemplar a la Fundació Miró la gènesi d'una de les seves peces més populars.